El club de caçadors La Diana es va celebrar el matí de diumenge la Copa President. Les tirades es van realizar a tres pistes y van ser més de 60 escopetes les que competiren a la tirada en un dia on el Bonorache va animar als participants. Una competició que enguany celebra el seu 25 aniversari. Primer que res, mos ha dit Bonorache que estàvem dudosos de que mos ploguera avui. Però bueno, avui una gran tirada és la Copa del President. Fa 25 anys que el començarem a fer la Copa del President i avui en aquest moment n'hi ha 60 escopetes, estan aplegant encara escopetes i entonces això és una tira, quatre tirades de regularitat que n'hi ha i l'última és la del tir social. Entonces esta, que és la Copa del President, avui que celebrem fa 25 anys com a ditantes i és un èxit. Un dia on tots els participants tenen premi i es reserva un gran trofeu per al campió del dia, la Copa que dona nom a la competició, la del president. Una competició molt estimada pels membres de la societat. Uns membres de la societat que ja esperen la pròxima tirada, la més especial de l'any per a ells, el gran tir social. Eixe dia jo espero que tiren dins de la miqueta que anem encara econòmicament un poquetet mal, balsant-se algo, però espero que tiren dalt de 120 escopetes de socios del poble. Una cita que arribarà en pocs dies i que és la més volguda del calendari per a tots els tiradors de la Pobla. A esta Copa President, les escopetes dels socis estigueren competint pràcticament sense descans des de les primeres hores del matí fins a l'hora de dinar. I la puntuació va eixir de l'encert dels tiradors amb tres coloms durant quatre entrades.